Una de cada 10 persones de països del nostre entorn té diabetis, una greu malaltia que ja afecta a més de 500 milions d'adults arreu del món. I una dada alarmant és que la meitat d'aquestes persones ho desconeixen. La diabetis es diagnostica quan els nivells de sucre o de glucosa a la sang són massa elevats, el que coneixem com hiperglucèmia. El problema de la hiperglucèmia és que malmet els nostres vasos sanguinis i capil·lars, i això pot comportar l'aparició de problemes en la circulació, retinopatia, problemes renals i problemes cardiovasculars que incrementen les possibilitats de patir un infart. L'alta prevalença de la diabetis va acompanyada de l'alta prevalença també de l'obesitat en la nostra societat. I la pregunta que ens fem és per què l'obesitat causa diabetis? Per entendre-ho, hem de recordar que la sang transporta els nutrients després d'un àpat a tots els òrgans del cos. Però l'entrada d'aquests nutrients a les nostres cèl·lules està molt regulada i aquí és on hi juga un paper clau hormones com per exemple la insulina. La insulina és una hormona que és produïda per unes cèl·lules que tenim escampades pel pàncreas i que coneixem com a cèl·lules beta. I l'acció de la insulina és precisament permetre que la glucosa pugui entrar dins les nostres cèl·lules. La diabetis més freqüent, però, és la diabetis que coneixem com a tipus 2 i que és l'associada a l'obesitat i al sobrepès. I en aquest cas el problema és que la insulina no actua de forma correcta als seus òrgans diana, és el que coneixem com a resistència a la insulina. En aquest punt, les cèl·lules beta del pàncreas el que fan és produir més insulina i d'aquesta manera es poden arribar a mantenir els nivells de glucosa més o menys controlats. Quin problema hi ha? Que en algunes persones aquest augment de la insulina es pot perdre perquè falla la cèl·lula beta i en aquest moment és quan pot aparèixer la diabetis. Precisament, en el nostre grup de l'IDIVAPS el que fem és estudiar per què falla la cèl·lula beta. I per això el que fem és, en models animals de diabetis, estudiar possibles tractaments per poder-la revertir. L'esperança per les persones amb diabetis tipus 2 i també amb prediabetis és que la malaltia pot ser reversible, però per això cal actuar com més aviat millor. De totes maneres, sempre cal tenir present que la millor manera de prevenir la diabetis és actuant sobre el nostre estil de vida, millorant els nostres hàbits alimentaris i incrementant la nostra activitat física. Per tant, mantinguem la glucosa sota control.